El dissabte 16 de març es va portar a terme una biquimarató al Museu Marítim de Barcelona, juntament amb un sketch crawl per dibuixar les drassanes reials diàfanes i els seus espais singulars. Olga López, cap de projectes del Museu Marítim de Barcelona, ens explica com sorgeix la idea de la biquimarató al museu. D'organitzar aquesta biquimarató per actualitzar el coneixement sobre les drassanes sorgeix fa un temps en l'entorn de les jornades de patrimoni europeu. Aquesta nova etapa de les drassanes, un cop acabada la seva restauració, ens va semblar una molt bona idea convidar els viquipedistes a poder actualitzar el coneixement sobre l'edifici i difondre'l a través d'una nova versió de l'entrada a la Viquipèdia. Persones ben diferents i amb motivacions diverses es van trobar en aquest espai. Vaig començar fent primer d'ESO, havia de fer un treball pel col·le, vaig començar a editar i clar, no sabia com editar ni res, era un novell, i ho feia molt malament, però ara ja tinc 17 anys i he estat tot el rato aquest editant, he fet uns quants articles i avui he vingut aquí doncs per... És una manera de sociabilitzar doncs, la comunitat de Viquipèdia, sortir de les xarxes, anar al carrer i trobar-nos tots aquí i amb el material que tenim del museu, ampliar doncs, l'article de... Hi ha un llibre d'estil i clar, més o menys tota la Viquipèdia està igual i sobretot s'anar en compte perquè aquí tenim els llibres i és molt important ficar les referències, perquè una frase no és que una frase, això ho diu la Viquipèdia, sinó que aquella frase ho ha de dir el llibre tal a aquella pàgina. I per això és important aquest acte, perquè amb els llibres podem referenciar i ampliar tot l'article correctament. Perquè ens quadrava perfectament i hem vingut amb tota la família, perquè així ens fan tota l'explicació de les drassanes i entre tots podem col·laborar una mica a millorar l'article, ni que sigui escrivint una mica de text, fent quatre fotografies i tot això. Així doncs, com funciona una Viquimarató? És un acte obert a tothom, on els viquipedistes es troben i un especialista del museu els fa una visita guiada per totes les dependències explicant les singularitats dels espais visitats. Després, els facilita una sèrie de bibliografia del museu que els voluntaris van llegint i treballant per actualitzar l'article. Aquest article s'ha dividit perquè cada voluntari s'encarregui d'un fragment determinat. Donat que hi ha editors experts i novells, els més experimentats ofereixen el seu coneixement i la seva experiència per tal que tothom pugui treballar còmodament. Quan es té clar el que s'ha de fer, cada usuari entra amb la seva clau i actualitza el seu fragment o les imatges que li han tocat en el repartiment. I per acabar la Viquimarató, un bon tall de pastís per celebrar els 12 anys de la Viquipèdia en català. Per molts anys! Visca els nuvis! Això.